Avui, a Objectiu 2030, parlarem d'aigua neta i sanejament. Entrevistarem a la Pilar Orduña d'Oxfam Intermón i el repte: farem un filtre per netejar les aigües grises. Hola, què tal? Continuem repassant aquests 17 ODS, aquests 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible, un pla de 193 països per acabar amb la pobresa i la fam, per combatre les desigualtats i per plantar cara al canvi climàtic abans de l'any 2030. Avui us parlarem del 6è d'aquests objectius: aigua neta i sanejament. L'aigua és un bé comú i un dret universal. Una part important de la població mundial no disposa encara dels equipaments de sanejament adequats per a garantir la salut de persones i animals. Per parlar de l'aigua, avui tenim a la Pilar Orduña, responsable humanitària d'Oxfam Intermón. Hola, què tal, Pilar? Hola, ¿qué tal? ¿Todo bien? Gracias. Molt bé. Mira, et volia fer algunes preguntes. La primera, què significa tenir accés a l'aigua potable? ¿Por qué es tan importante? Nosotros llamamos tener agua potable a tener acceso a agua que podemos consumir o beber sin que exista un peligro para nuestra salud. Es decir, el agua potable no tiene que tener ninguna sustancia o ningún microorganismo que nos pueda provocar enfermedades o que pueda perjudicar a nuestra salud. ¿Por qué es tan importante tener agua potable accesible? Porque la necesitamos para beber, para comer, para limpiarnos, para lavarnos. I quanta gent no té accés a l'aigua potable al món? Mira, nosotros estamos muy acostumbrados a que cuando tenemos sed abrimos el grifo, bebemos un vaso de agua, ¿no? Algo que a nosotros nos parece tan simple es muy complicado y a veces imposible para muchos millones de personas en el mundo. La escasez de agua hoy afecta a más del 40% de la población mundial, especialmente en los países de Oriente Medio y África. Según datos de la Organización Mundial de la Salud y de UNICEF, 1 de cada 3 personas en el mundo no tiene acceso a agua potable, y especialmente las personas que carecen de este acceso suelen ser las personas más pobres o en situación de mayor vulnerabilidad, especialmente las personas que son desplazadas, refugiadas, que viven en zonas rurales, etc. I quins són els motius de que no hi hagi aigua potable per tothom? I quines són les solucions? Bueno, hay muchos motivos. Por lo general solemos hablar de los efectos del cambio climático. Sabemos que hay un derretimiento de los glaciares, sabemos que hay cada vez más sequías, más periodos recurrentes también de inundaciones, pero no tenemos que olvidar que también hay otras causas que están muy ligadas con el crecimiento de la población, con la contaminación y con la sobredemanda que hay, principalmente vinculada con el tema del industrial en las zonas urbanas. Las soluciones también dependen de los contextos, son muy variadas. Hay soluciones que pasan por temas de infraestructura, como por ejemplo la construcción o rehabilitación de pozos, de puntos de acceso de agua, de letrinas, etc. Y otras soluciones que van más enfocadas a trabajar los hábitos de higiene, como lavarse bien las manos, hacer uso correcto de las letrinas, promover un uso y un consumo responsable del agua potable, por ejemplo. Creus que és possible que tothom pugui tenir accés a l'aigua potable l'any 2030? Es una pregunta difícil. La escasez de agua hoy afecta a más del 40% de la población mundial, especialmente en las zonas rurales y en las poblaciones más empobrecidas. Yo no sé si todos los países van a alcanzar el objetivo, pero creo que sí que deberían de ser capaces de mejorar la situación actual. Y eso pasa por hacer inversiones adecuadas en la infraestructura, por proporcionar instalaciones sanitarias y también por fomentar las prácticas de higiene. No se trata solamente de un tema de acceso al agua, se trata también de un uso sostenible del agua. En este caso también juegan un rol muy importante las nuevas tecnologías para el tratamiento del agua, para la reutilización de las aguas residuales y también para la redistribución. Nosotros desde Oxfam estamos haciendo nuestros mayores esfuerzos para ofrecer soluciones duraderas que sean robustas y que sean autosostenibles y de largo plazo, especialmente que tengan sentido en los contextos más complejos y más difíciles, para apoyar desde nuestras posibilidades en esta gran meta, però és complicat. A veure si ho aconseguim, doncs.
Vinga, moltíssimes gràcies, Pilar. Muchas gracias a ti. Gracias. A reveure. Adéu. Què significa tenir accés a l'aigua potable i per què és important? L'aigua potable és la que podem consumir sense cap perill per a la nostra salut. És important tenir-hi accés perquè la necessitem per beure, netejar els aliments i rentar-nos. Quanta gent no té accés a aigua potable al món? 1 de cada 3 persones al món no té accés a aigua potable. Les persones més afectades són les que viuen en la pobresa, en zones rurals en països en desenvolupament, desplaçades o refugiades. Quins són els motius que no hi hagi aigua potable per a tothom? Principalment, els efectes del canvi climàtic, que provoca sequeres i el desglaç de les glaceres. També, el creixement de la població, la contaminació i la sobredemanda de productes industrials. I les solucions? En molts llocs es necessita construir o rehabilitar pous d'aigua, lavabos i altres infraestructures. Altres solucions tenen a veure amb promoure els hàbits d'higiene i l'ús i consum responsable de l'aigua potable. És possible que tothom tingui accés a aigua potable abans de l'any 2030? És difícil que tots els països puguin assolir aquest objectiu, però, amb les inversions i el treball adequats, es podria millorar molt la situació. No es tracta de garantir l'accés a l'aigua, sinó de fer-ne un ús sostenible. I tu, ja fas prou per estalviar aigua? Què podem fer per reduir el consum familiar? Parla-ho amb la família i amb la colla. De moment nosaltres et fem algunes propostes. Planifica en família la reducció del consum d'aigua. No deixis l'aixeta oberta mentre et rentes les dents o quan rentem els plats. Utilitza la dutxa en lloc de la banyera. No llencis brossa al vàter i intenta reduir la quantitat de paper higiènic que hi aboques. No reguis excessivament les plantes o prova de fer-ho amb aigües grises que podem filtrar nosaltres mateixos. Evita comprar productes que requereixen molta aigua per la seva fabricació, per exemple, alguns models de texans. I a continuació, el repte. Tingues preparat paper i llapis o un mòbil o una tauleta per fotografiar la pantalla de la tele. Hola, què tal? Saps què són les aigües grises? Són aquelles aigües que ja hem utilitzat per netejar utensilis, roba o per la higiene personal. Es poden reutilitzar i així estalviar aigua. Et proposo que dissenyis i fabriquis el teu propi filtre d'aigua per millorar la qualitat de les aigües i així poder-la aprofitar, per exemple, per regar les plantes de casa. Necessitaràs una ampolla de plàstic buida, tisores, cotó, pedres petites o sorra, pedres grans i aigua bruta per fer la prova. Primer de tot, has de tallar l'ampolla. Fes-ho de manera que la part de dalt sigui més o menys el doble de gran que la de baix. Després, omple bé de cotó la boca de l'ampolla, on hi ha el tap. A continuació, posa-hi la sorra o les pedres petites. Després, una capa de paper de vàter. Si a la primera capa hi has posat sorra, ara seria el moment de les pedres petites. Si no tens pedres, també hi pots posar, per exemple, uns cigrons secs. Després, un altre paper de vàter. I finalment, les pedres grans. Treu el tap i posa el filtre dins del cul de l'ampolla. I ara ja hi pots tirar l'aigua bruta. Vigila no tirar-la massa de pressa. L'aigua necessita temps per passar pel filtre. Un cop ha passat per totes les capes, ja tenim l'aigua neta. Explica a casa com funciona el teu filtre i a partir d'ara ja el pots utilitzar per regar les plantes. A reveure! Què? Què t'ha semblat? Ja estàs pensant com faràs el teu filtre? No t'oblidis de fer-li una fotografia i fer-nos-la arribar. La penjarem a la nostra web. A reveure!